Som a la sala d'assajos del Gran Teatre del Liceu. Ja estem assajant l'òpera Pagliacci que estrenem el proper desembre. A Pagliacci trobem tres elements molt importants: l'amor, les passions i les traïcions. Però també trobem un altre element que és molt important: el teatre. La vida? Què és el teatre? Una de les òperes que més juga amb la realitat i la vida és Pagliacci, on la ficció i la realitat es barregen amb una sola cosa. L'espectacle sempre ha de continuar. Què fas, Àngel? Ja estàs aquí escalfant la veu? Quin tros de professional! Sí, senyor! Què és per tu la música de Pagliacci? És verisme pur, llavors les melodies són fantàstiques. Hi han certs leitmotivs que tenen cada un dels personatges, també. A mi m'encanta, sobretot aquesta barreja que fa de les dues òperes, dels personatges. Trobo que és genial. Després saps que està en un giratori que per nosaltres assajar ens està costant, perquè el giratori dels assajos no el tenim de moment. Jo m'estic divertint molt en els assajos. Cosa no entenc per què. Perquè estic al teu costat. Ai, brutot, eh? La commedia è finita.